dels complements verbals. És una mena d'esquema lògic per intentar esbrinar, mitjançant les característiques que es tenen o que no es tenen en cada cas, quina mena de complement verbal tenim allà davant quan no sabem veure-ho al primer cop d'ull. Llavors, és un quadre que té doble sortida. Cada pregunta té un sí o un no, i cada camí, si contestes sí o contestes no, condueix en una direcció determinada fins a arribar a la definició final de quin tipus de complement verbal estem parlant. Comencem per la primera. Aquest complement verbal està situat darrere del verb? Si contestem que sí, està situat darrere del verb, ens fem una segona pregunta. El verb que té al davant és copulatiu? Recordem que el verb copulatiu sencer està sent-li semblant. Si responem sí, encara no hem acabat, aquest verb indica, aquest complement verbal indica lloc. Si contestem sí, tenim una frase amb un circumstancial de lloc. Ell és allà. Això, encara que tingui el verb aparentment copulatiu, no és copulatiu. Si no indica lloc, ens fem una tercera pregunta. Concorda amb gènere i nombre amb el subjecte? I, evidentment, aquest cas serà ja segur que ens trobem davant d'un complement atribut. Elles estan cansades. Cansades concorda amb elles. Si el verb no és copulatiu, ens hem de fer una altra pregunta. Aquest verb d'una preposició al darrere? Si d'una preposició al darrere, continuem preguntant-nos. El verb necessita aquella preposició sempre? Imaginant-nos qualsevol frase amb aquell verb, apareixeria gairebé sempre aquella preposició? Si contestem que sí, ja tenim el tercer complement, que es diu complement preposicional o complement de règim verbal. Les preposicions amb les quals sol anar són a, de, amb, en i per. O sigui, preposicions petites. Àtomes. Exemples. L'Albert parla d'ella. L'Albert s'avé amb ella. L'Albert pensa en ella. L'Albert viu per ella. I l'Albert aspira a ella. Us he posat un exemple de cada tipus de preposició perquè veieu aquests verbs. Són un grup de verbs que són bastants, però convé memoritzar-los una mica. Si el verb no necessita sempre aquella preposició darrere, llavors ens hem de preguntar si aquest complement verbal està representant a una persona i a més aquest verb està en la forma passiva. Si contestem que sí, estem davant d'un complement agent. Va ser donat per l'avi. Recordeu que la passiva és una negació activa que s'ha transformat. L'avi va donar això al seu net, per exemple, no? Doncs va ser donat per l'avi. Aquest és el complement agent del verb. Per tant, el subjecte passiu no el tenim aquí. Si el verb no està en forma passiva, però sí que és una persona, llavors trobarem un complement indirecte. Aquí també hi ha la marca de les preposicions a, per a. A, al, als, per, pel, pels, o per a, per al, per als. Dona-ho a l'avi. Aquest és el complement indirecte. Indirecte, recordeu que és la persona per la qual li fem aquella acció. Tornem a dalt. El verb no du una preposició al darrere. Ens fem una nova pregunta. El verb necessita això per poder-se fer? Per poder-se realitzar aquest verb necessita aquest complement verbal que tenim aquí? Si contestem que sí, estem davant d'un complement directe. Porta bombons. L'acció de portar necessites l'objecte que portes. Pots portar bombons, pots portar la teva filla a coll, pots portar problemes, però en tot cas sempre serà el complement directe. Si en aquesta pregunta contestem que no, ens hem de preguntar una altra cosa. Concorda amb gènere i nombre amb el subjecte o el complement directe d'aquella oració? Llavors estem davant d'un complement predicatiu. Recordeu que el complement predicatiu sol ser un adjectiu, això concorda amb subjectes o complements directes. S'assembla molt a l'atribut. Fixeu-vos que la pregunta és la mateixa, pràcticament, però l'atribut anirà amb si està a semblar i el predicatiu anirà amb qualsevol mena de verb. Ell treballa cansat. Cansat és un adjectiu. No el confonguem amb les circumstàncies de manera. Les circumstàncies de manera són adverbis, en canvi els predicatius són adjectius. Aquest és el predicatiu. I per últim, si no estava situat darrere del verb, ens hem de fer una altra pregunta. Podries posar-lo a qualsevol lloc de la frase i que quedés bé? Per exemple, ara vull jugar a nines. Vull jugar a nines ara.
Vull jugar ara a nines. Veieu que l'ara l'he pogut anar canviant de lloc i la frase es continua entenent igual. Si no es pot canviar de lloc i que la frase s'entén igual, tornem a l'inici. Ja m'he equivocat. Val? Si es pot canviar de lloc, estem davant d'un complement circumstancial que té tots aquests tipus. Temps, lloc, manera, quantitat, instrument, companyia, afirmació, negació i dubte. El de temps compra cada dia. El de lloc compra al mercat. El de manera compra ràpidament. El d'instrument compra amb visa. El de quantitat compra poc. El de companyia, que és la persona que acompanya a fer l'acció en el subjecte, compra amb la tieta. El d'afirmació també compra. El de negació no compra pas. I el de dubte potser comprarà. Aquest sistema serveix en la majoria de casos, no amb tots, eh? Sempre hi ha excepcions i sempre hi ha preguntes que no podran contestar-se correctament amb el complement. Però resol bastant la...